La quarta campanya de recollida d'aliments ajuda'ns a omplir el rebost ja està en marxa. La ciutadania pot aportar entre avui i demà els aliments a qualsevol dels 23 punts de recapte. S'espera arribar a les 35 tones de productes suficients per abastir 7.000 terrassencs fins a l'octubre. Per quart mes consecutiu, la taxa d'atur a Terrassa continua disminuint. Les dades de maig indiquen que hi ha 350 aturats menys, cosa que significa un descens de l'1,9% del total de població aturada, que se situa en prop de 18.000 terrassencs. La CUP diu que l'actual president de Mina Pública d'Aigües de Terrassa i de la Cambra de Comerç, Maria Galí, és també president d'una SICAP. Aquest instrument financer permet que els beneficis obtinguts del capital invertit en aquesta societat tributin a l'1%. Un mecanisme que des de la formació assumeixen que és legal, però consideren que no és legítim. En esports, homenatge al 14è títol de Lliga del Club Egara. L'entitat del Pla del Bon Aire fa una recepció oficial als seus campions en una jornada que ha servit també de reconeixement als títols aconseguits aquesta temporada per la seva secció d'hoquei. Què tal? Bona tarda. Ja és en marxa una nova edició de la campanya de recollida d'aliments Ajuda'ns a omplir el rebost, la ciutadania pot aportar oli, tomàquet i peix en llauna, cacau soluble, pasta i cereals per esmorzar. Hi ha en total 23 punts de recapte. S'espera arribar a les 35 tones de producte. Des de primera hora del matí, la ciutadania pot aportar oli, tomàquet en conserva, cacau soluble, llaunes de peix, pasta i cereals per esmorzar per ajudar a omplir el rebost. Són els productes que es demanen en aquesta quarta edició de la campanya. No es necessiten llegums ni arròs perquè hi ha estoc garantit d'aquests aliments, però cap donació és rebutjada. Casa Baristo, al Raval de Montserrat, és un dels 23 punts de recollida d'aliments que ajuden a omplir el rebost. Els motius dels terrassencs i les terrassenques per col·laborar-hi són clars. Bueno, hi ha molta gent que ho necessita i tampoc costa tant ajudar, no? Mai se sap quan ens trobarem nosaltres en aquesta situació. Vivim moments difícils i és una iniciativa molt bona que esteu fent de fa molt de temps i que hi ha molta gent necessitada avui dia que necessita aquest suport per part de tota la ciutadania no solament aquí, sinó tot arreu. Per fer possible aquesta recollida d'aliments es necessiten 600 voluntaris distribuïts pels punts de recapte. Fins ara s'hi han apuntat 550. En falten 50. Per això el web encara està obert per fer-se'n. Crec que dedicar 3 hores d'un divendres quan tens tot el temps del món no té cap mèrit, no costa gens ni a mi, que jo ho faig molt de gust. I em ve de gust perquè m'ho demana el cor i punt. La campanya està operativa divendres i dissabte i s'espera recollir entre 35 i 40 tones d'aliments per garantir el subministrament de 7.000 terrassencs i terrassenques durant els propers 4 mesos. Després, el rebost Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa repartirà els articles entre les persones més vulnerables. La quarta edició de la la campanya està organitzada per Creu Roja i l'Ajuntament i compta amb diversos patrocinadors i col·laboradors. Canviem de tema per quart mes consecutiu. La taxa d'atur a Terrassa continua baixant. Les dades de maig indiquen que hi ha 350 aturats menys, la qual cosa significa un descens de gairebé 2% del total de la població aturada, que se situa en prop de 18.300. Per quart mes consecutiu, la taxa de a Terrassa continua disminuint. De fet, si no fos perquè al mes de gener no hi va haver variació, serien ja nou mesos seguits de xifres positives en termes d'ocupació. Els registres del maig indiquen que des del mes anterior a la nostra ciutat hi ha 350 aturats menys, cosa que significa un descens de l'1,9% del total de la població aturada, que se situa en 17.941 terrassencs. La xifra d'atur, doncs, ha estat inferior a 18.000, un fet que no es produïa des de fa gairebé 7 anys, concretament des del juliol del 2009, quan el nombre era de 17.306. La taxa d'aturats a la nostra ciutat és actualment d'un 17,13%, el que suposa una reducció de més de dos punts respecte a l'any passat. A nivell comarcal, la taxa també ha seguit la seva dinàmica a la baixa dels últims quatre mesos i se situa al 14,69%. Al Vallès Occidental s'ha registrat una caiguda de 1.345 aturats, és a dir, d'un 2,1% respecte al mes d'abril. La diferència d'ara fa un any supera els 8.000 ballassans, fet que significa un 11,4% de parats menys. En el cas de Sabadell, el nivell d'aturats ha descendit dels 15.000 gràcies a una baixada de 537 persones durant l'últim mes. Concretament, són 14.873 els sabadellencs que actualment es troben sense feina. La dinàmica de la resta de poblacions de la comarca és també positiva en quant a ocupació. Tots els municipis han vist reduït el seu atur, a excepció de només quatre. Es tracta de Castellbisbal, Palau Solità i Plegamans, Ullastrell i Vila de Cavalls. La CUP ha fet públic que l'actual president de Mina Pública d'Aigües de Terrassa i de la Cambra de Comerç, Maria Galí, és també president d'una SICAP. La formació assumeix que és legal, però consideren que no és legítim. Per la CUP, aquest és un argument més que referma el seu posicionament a favor d'una gestió directa i pública de l'aigua. La CUP de Terrassa ha fet públic que Maria Galí, president de Mina Pública d'Aigües de Terrassa i de la Cambra de Comerç de Terrassa, és president d'una CICAP, una societat d'inversió de capital variable. Aquest instrument financer permet que els beneficis obtinguts del capital invertit en aquesta societat tributin a l'1%, un mecanisme que des de la formació assumeixen que és legal però consideren que no és legítim. Mentre alguns fan esforços per redistribuir la riquesa perquè els impostos siguin proporcionals i perquè paguin més els que més tenen i paguin menys els que menys tenen, tenen, els que tenen més han deixat de pagar el que els hi pertoca. Amb un mecanisme sí que és cert, legal, però gens ètic i gens legítim. Els cupeïres han explicat que la SICAP té el nom de Mina Reber i que el seu accionista de referència és l'empresa Patmina SL, que té com a consellers delegats reconeguts membres de la patronal Secoti de la Cambra de Comerç. Tant Mina Reber com Patmina tenen la seva seu social al carrer Societat número 26, adreça de les oficines centrals de Mina d'Aigües de Terrassa. Segons la CUP, el 2014 aquesta SICAP va tenir 435.000 euros de benefici i té inversions en CaixaBank, BBVA i Banc Sabadell, així com en Repsol i gas natural la formació denuncia que aquestes empreses són responsables de nombrosos desnonaments a la ciutat i d'importants conflictes ambientals arreu del món. El que volíem una també transmetre és la contradicció, no? és a dir, que Mina sabem que està fent una gran campanya de publicitària per mm, um, netejar-se la imatge no? a través de la seva fundació Mina, que aquest darrer any ha invertit 187.000 euros en aquesta fundació, en contrapartida dels 435.000 euros que va guanyar el 2014. Aleshores, um, per una banda s'estan netejant la cara, però per l'altra banda tributant, recordem, a l'1% no? Um, s'estan enriquint a través de l'explotació d'un bé públic i, i un bé comú com, com és l'aigua. El grup explica que tota aquesta informació és fruit d'una investigació que ha fet durant setmanes i que la documentació on hi apareix és pública i es pot consultar. Per la CUP, aquest és un argument més que referma el seu posicionament a favor d'una gestió directa i pública de l'aigua. Des de Mina han evitat valorar aquestes declaracions i han declarat que aquestes empreses estan dins de la legalitat vigent i no existeix cap irregularitat. També han recordat que les SICAP gaudeixen dels mateixos avantatges fiscals que els fons d'inversió. D'aquí a una setmana justa estarem vivint les primeres hores de la campanya per a les eleccions generals del 26 de juny. Convergència Democràtica ja està explicant les seves línies argumentals de cara a aquestes eleccions que passen per l'acabament d'algunes infraestructures, com ara el quart cinturó. Convergència Democràtica de Catalunya aspira a millorar els resultats de les eleccions generals del desembre, tot i que no repetiran la candidatura Democràcia i Llibertat amb reagrupament i demòcrates de Catalunya. Dijous a la nit engega la campanya i els nacionalistes comencen a definir quines seran les línies argumentals de les properes setmanes. Aquests dies la diputada i candidata número 3 per Barcelona, Lourdes Siuró, està recorrent diverses ciutats per recollir les reivindicacions del territori. En el cas de Terrassa i el Vallès per extensió, les principals peticions passen per les infraestructures. Bàsicament, l'acabament de les obres de la Quart Cintura fins a Brera i avançar cap a Granollers, l'estació de Renfe Terrassa Oest, la millora de la connexió de la P7 amb la 2, o la de Renfe a Barberà i a l'Hospital General. En tots els municipis que estem anant, ens estan posant de manifest quin és l'alt nivell d'utilitat que tindrà aquest grup parlamentari a Madrid a partir del dia 27 de juny, que no és altra que portar totes les reivindicacions que ara per ara el que fan és perjudicar els nostres municipis hem fet aquesta mateixa actuació a Rubí, a Montcada, a Sabadell, a Santa Perpètua, etc. A tot arreu ens fan arribar demandes molt concretes d'accions que el govern espanyol no ha realitzat. Per l'Urdes i Uro, totes aquestes mancances frenen el desenvolupament econòmic de Catalunya i posen en perill la cohesió social. Per això, i conscient que el ciutadà està cansat de tant votar, Convergència fa una crida a la mobilització per assolir la independència. La Terrassenca Montserrat Caupena serà la número 15 a la llista de Convergència Democràtica de Catalunya per Barcelona. El Consorci Sanitari de Terrassa coordina el nou servei d'oncologia radioteràpica de l'Hospital Sant Joan de Déu de Manresa, que s'ha posat en marxa aquest mes de juny. Metges, infermers i tècnics especialistes de l'Hospital de Terrassa s'han destinat a aquest centre per atendre aquest nou servei amb les modalitats terapèutiques més avançades. És un pas més del pla director d'oncologia del Departament de Salut i aquest nou servei s'uneix a l'anell oncològic que actualment està integrat pel taulí i el propi consorci. D'aquesta manera, la població podrà rebre el tractament a prop del seu domicili, garantint l'assistència a tots els pacients del Solsonès, Bages, Berguedà i Cerdanya, sense desplaçar-se fins al Vallès Occidental. En total, uns 263.000 habitants, dels quals es calcula que es podran tractar amb radioteràpia entre 440 i 460 pacients cada any. Abans, aquests malalts s'havien de desplaçar a Terrassa. La residència de Gent Gran, Casa Vapor Gran, ha preparat per aquest divendres un programa d'activitats per als seus residents familiars i per a tots aquells ciutadans que vulguin participar en la celebració del primer aniversari. La jornada s'ha obert amb la conferència Història de la Fàbrica Vapor Gran, que ha anat a càrrec de l'historiador terrassenc Joaquim Verdaguer. Per la tarda es trasllada a l'exterior de la residència amb els bastoners de Terrassa, que oferiran un petit espectacle. Per finalitzar, la colla castellera dels bergants del campus de Terrassa formaran un o dos pilars de quatre més un castell de sis, la casa Vapor Gran de la Fundació ja és, Vallparadís de Muto Terrassa té una capacitat total per 131 residents i 20 usuaris de centre de dia. El catedràtic Jordi Sunyer ha estat el ponent aquest dijous a la tarda d'una conferència sobre els efectes de la contaminació de l'aire. Ha estat amics de les arts i joventuts musicals. Jordi Sunyer és codirector del Centre de Recerca en Epidemiologia Ambiental. La seva línia principal de recerca es basa en la freqüència i etiologia de l'asma, la contaminació de l'aire i les malalties cardiorrespiratòries i els efectes dels contaminants sobre el desenvolupament neuroconductual en els primers anys de vida de l'infant. La conferència de Jordi Sunyer s'emmarca en la 25a setmana del Medi Ambient. Precisament, aquest diumenge se celebrarà la Fira per la Qualitat de l'Aire Movemus. Serà durant tot el dia a la Rambla d'Ègara, que quedarà tallada al trànsit des del carrer Gutenberg fins a la cruïlla Marquímides. La jornada comptarà amb diverses activitats i inclourà la festa del medi ambient que fins ara s'havia celebrat a Vallparadís. També hi haurà circuits per provar vehicles elèctrics, 12 hores en bicicleta, oferta gastronòmica i degustacions, xerrades, parades i expositors. El Banc de Sang i Teixits continua amb les seves campanyes de donació i un any més ha repetit la seva col·laboració amb l'Escola d'Idiomes Salt Idiomes. Aquest divendres s'ha fet el lliurament del premi d'un curs d'anglès a Daniel González Salvador. El guardonat va ser un dels donants que durant aquest passat mes de maig va donar sang. Tots ells van entrar en un sorteig per aconseguir un curs d'anglès d'un any de durada totalment gratuït. És el tercer any consecutiu que el Banc de Sang ha repetit la mateixa experiència amb l'escola Salt Idiomes, donada la bona acollida dels anteriors. El Banc de Sang i Teixits alerta de la falta de sang a les reserves i més quan s'acosta la temporada estiuenca. El banc recorda que per ser donant cal tenir entre 18 i 65 anys, bona salut i pesar més de 50 quilos. Està obert de 9 del matí a 8 del vespre a la plaça Doctor Robert número 5, a l'edifici Maternitat de Mútua. Els donants tenen el pàrquing i l'autobús gratuït. Sentit i més que merescut homenatge al 14è títol de Lliga del Club Egara, l'entitat del Pla del Bonaire ha fet aquest dijous una recepció oficial els seus campions en una jornada que ha servit també de reconeixement als títols aconseguits aquesta temporada per la seva secció d'hoquei. El Club Egara ha celebrat aquest dijous la seva 14a Lliga. L'entitat del Pla del Bonaire ha fet una recepció oficial als seus campions en una jornada que ha servit també de reconeixement als títols aconseguits aquesta temporada per la secció d'hoquei. Per l'escenari que s'ha muntat, han passat el Club Egara de tercera divisió l'EHC de primera, l'EGARA femení de segona, que ha aconseguit l'ascens, i l'equip masculí infantil. La posada en escena ha estat la de les grans ocasions. No era per més, ja que feia 15 anys que el club ratllat no aconseguia aquest títol. De felicitacions, els colors d'una samarreta i els èxits aconseguits no han faltat. Este valor por el esfuerzo, la capacidad de sacrificio, el amor a una camiseta, eso, eso no ha cambiado. Y esto lo hemos podido ver en todos los equipos que, que, que de, de la casa, de todos los equipos que han jugado. En el primer equipo, con esa maravillosa final, que aún perdiendo 2 a 0, eh, tuvieron confianza en ellos mismos, eh, remontaron y nos han traído esta gran alegría a la casa. El títol de Lliga s'ha convertit en un homenatge a tots els campions que ha tingut el club. De fet, ha estat la part més emotiva quan els històrics i olímpics de Legara, aquells que van guanyar el primer campionat d'Espanya el 1952, s'han encarregat de posar la medalla a cadascun dels integrants de la primera plantilla. Després ha arribat l'hora d'oferir el títol als socis i assegurir un trofeu molt treballat en els últims anys. No és aquest any, no són 60 minuts, no és una final, no són els gols, sinó ja portem més d'un, més de dos, més de tres arribant per shootouts, que a més a més ve d'abans aquest equip, hi ha ja molta gent doncs, que porta ja molts més anys intentant treballar aquest títol, però que al final el títol és la cigareta del pastís. Creo que lo importante De todos esos, de estos tres años es la palabra creer. Confianza y creer y seguir creyendo en un objetivo y, sobre todo, no solamente en lo deportivo. Esto nos sirve para la vida de, del día a día, donde hay que trabajar, hay que luchar, hay que enfrentarse a adversidades y, sobre todo, creer. Creer en uno mismo, creer en el objetivo. Bueno, que esto llegue, esto muchísima ilusión. clar que m'ha fet il·lusió, igual que tots. A l'acte d'avui és per sentir-te orgullós de, soci, de ser soci de l'Egara. Imagineu com a president com ho puc sentir. Evidentment, això és... Eh, hem tardat 14 anys, jo espero, jo espero que no tardem tants anys a guanyar aquest títol de Lliga, perquè si no, malament. A l'Egara no pot estar 14 anys sense guanyar una Lliga. Això no té que tornar a passar. El final de la festa ha acabat amb focs artificials i un sentit homenatge als campions. Aledi és un dels grans del hockey. La festa d'ahir va tenir sobretot un clar protagonista, Edi Tubau, el davanter del Club Egara, que ja fa uns mesos va anunciar públicament que penjava l'estic als 35 anys, va rebre un càlid homenatge per part dels seus. L'ovació va ser màxima quan va sortir a l'escenari a recollir la seva medalla de mans del seu excompany i també gran amic Pol Amat. De fet, tots dos jugadors, productes del talentós i productiu planter de l'entitat, van formar una de les millors davanteres de la història del Club Egara. Tubau, molt emocionat, al llarg de tota la vetllada, va agrair tots aquests anys de suport per part de companys, d'amics, d'entrenadors i també de presidents. Tubau Prop va tenir un agraïment especial a la família i va llançar un missatge al rival històric de la ciutat. Tant a Divisió d'Honor com Infantil. Volia agrair, sobretot, a, bueno, a tots els presidents que van confiar en mi, els meus pares, tant a la meva dona com a la meva mare, però sobretot al meu pare. Nosaltres, com diuen aquí, també, aquests últims tres anys hem tingut tres matchballs ell també els ha tingut. Merci, Dada. Realment, eh, cada dia estic més orgullós d'aquest club. Més que res perquè veig que eh, escoltant altres clubs, i no, com deien, el club de campo, que admiren els suporters d'aquí, sinó que clubs d'aquí més a prop ens comencen a tenir, en bon sentit, enveja de la massa social de Legara això crec que és un dels èxits és un dels èxits importants del club. En hoquei okay sobre herba femení, el seleccionador espanyol Adrian Locke ha convocat vuit jugadores terrassenques per seguir preparant els Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Són, de fet, una tercera part de les 22 jugadores que preparen la cita olímpica que durarà un mes i que arrencava aquest dijous a Madrid. Queden dos mesos perquè es doni el tret de sortida als Jocs Olímpics i cada cop s'escurça més la llista de futurs esportistes seleccionats per a Rio de Janeiro. El seleccionador espanyol femení d'Ucaierba, Adrián Luc, ha convocat a 22 jugadores per a una nova concentració per preparar la cita olímpica que durarà un mes i que ha arrencat aquest dijous a Madrid. De la llista de 22 jugadores, 8 són terrasenques Són les jugadores de la gara Maria Tost i Carola Salvatella, Júlia Pons del Club Deportiu Terrassa, Chantal Giné del Pol, Carlota Pechamé, del Júnior, Glòria Comerma... ...i Berta Bonastre, del Baterludax... ...i del Royal Wellington Belgues... ...i Georgina Oliva, del Campo Holandès... Aquest mes de treball s'ha dividit en diferents parts. Diumenge, la selecció espanyola partirà cap a Belfast per enfrontar-se amb Irlanda del Nord en quatre partits amistosos. Després d'una breu concentració a Lacan, el combinat de Luc viatjarà a Múnich per jugar contra Alemanya, una de les seves rivals a la fase de grups dels Jocs Olímpics. Finalment, l'equip tornarà a Lacan, on s'han programat quatre partits més amb Escòcia. L'escriptor Mario Serra ha passat per l'Ateneu terrassenc aquest dijous. Ho ha fet per presentar el llibre Res no és perfecte a Hawaii, editat per Edicions Proa. Es tracta d'una novel·la ambientada a l'illa de Hawaii, on se celebra un congrés sobre el capità Cook, el seu descobridor. La festa és sabotejada i hi ha un atemptat. Un jove periodista i la seva amiga s'encarregaran d'investigar què ha passat. La presentació de Res no és perfecte a Hawaii ha anat seguida d'una tertúlia amb el mateix Mario Serra. Aquest ha estat acompanyat de l'editor de Proa, Josep Lluc, i també de l'editor del diari digital Núvol, Bernat Puigtovella, que ha estat l'encarregat de presentar l'escriptor. Doncs bé, amb aquestes imatges de l'Ateneu Terrasseng, amb la presència de Màrius Serra, Tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tots aquests minuts. Recordin, poden seguir, com sempre, l'actualitat a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal, per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona tarda i bon cap de setmana.